La Generalitat farà el que de moment ha descartat el govern espanyol. Vol limitar el preu dels lloguers. Ho farà a través d'un projecte de llei que també ambiciona allargar-ne la durada a mínim 6 anys. La Generalitat considera que té la competència per fer-ho. Això arriba després que divendres l'executiu de Sánchez fes un segon intent amb un segon decret per regular el sector en què no va incloure la petició de Podem i dels comuns de posar un topall als preus. La durada dels contractes de lloguer és una de les diferències principals entre el projecte de llei català i el decret aprovat divendres per l'executiu espanyol. Mentre que a Madrid proposen ampliar-lo una durada màxima de 5 anys, des de Catalunya opten per una forquilla d'entre 6 i 10 anys de contracte. L'altra gran diferència rau en els preus del lloguer. En els últims 5 anys, un pis de 72 metres quadrats a Barcelona s'ha disparat dels 680 euros a 950, un increment del 38%. Per això, des del govern català tenen la intenció de posar-hi un topall i evitar augments abusius. Una limitació del lloguer que, en canvi, no preveu el decret del govern de Sánchez. Malgrat les diferències, la Generalitat creu que la proposta catalana no és incompatible amb l'espanyola. El dret civil estatal és supletori a Catalunya, només s'aplica a falta de regulació pròpia per part del Codi Civil català. Demano al govern central que respecti les competències pròpies del govern de Catalunya. La Generalitat encara no ha concretat en quines xifres podria limitar el preu del lloguer ni tampoc quina seria l'administració encarregada de fer-ho. Des del govern català no descarten, però, traspassar aquesta competència als ajuntaments. De moment s'ha d'acabar de redactar el projecte de llei i amb tota probabilitat no es portarà al Parlament fins a finals d'aquest any.